En aquest hivernacle és on 5 joves amb dificultats laborals i acadèmiques estan aprenent tècniques de jardineria i horticultura. 3 dies a la setmana van a una entitat especialitzada en el sector agropecuari per formar-se dins d'una situació professional i real. En aquest cas, el viver de Belllloc. Serán clases de teoría también por la mañana, tenemos siempre las horitas de teoría y luego practicamos todo lo que se va desarrollando en teoría. Y a partir de ahí, pues nada, esperamos de que todos consiguieran su puesto de trabajo y que todos pudiesen desempeñar esta profesión de una manera o de otra, ¿no? Personalment a mi m'encanta, perquè el dia de demà, si vols fer una horta urbana, pots fer-ho, pots aplicar el mateix sistema aquí que fora. L'objectiu és ajudar aquests joves a preparar-se, ja sigui per entrar al món laboral o per orientar-los en l'acadèmic, ja que molts d'ells no havien contemplat fins ara l'opció de dedicar-se a aquest sector. Això del grup agrícola toca amb animals, toca amb plantes, toca amb tot això, doncs vaig interessar perquè si sabia una mica més de cada cosa, doncs crec que m'aniria bé. El projecte va començar a l'octubre i durarà fins a finals de març. Serà aleshores quan hauran realitzat 498 hores de formació teòrico-pràctica.